Muntem l'escenari. Escalfament dels ballarins. Enfoquem la càmera. I ja estem llestos per l'acció. 3, 2, 1, gravem. Estamos aquí, mon crew, ¿eh? No hay magrebí, ya sabes quién soy. Mos reporta la tilda al Marroc. Mos burlan seguir mal joc. Pero ni no arriba a cabioc. Ha, pa la fluye y demandón al copa. Es fizanca, ma hip hop. Porto a mí la mirada de un yop. Rifk tema Amsterdam, coffee shop. Entre el lubo y ludulén. Al carrer un ritmo violent. El que sentiu és Noi Magrebí, una cançó escrita per l'Ixam. Es tracta d'una lletra en català i àrab que parla de com és la vida d'un noi de 19 anys, nascut a Catalunya i d'origen marroquí a Palafrugell. Viure aquí a Palafrugell és com viure entre quatre murs, perquè és que vas cap allà, s'atacava, puges cap allà, s'atacava, vas cap allà, s'atacava. On vagis, aquest poble té quatre parets. I res més. És viure, però a part, la gent que amb la que visc aquí, estic molt bé. Les seves lletres es converteixen en un vehicle d'expressió, on parla del seu dia a dia i de la integració dels joves immigrants en la seva nova societat d'acollida. Del temps que porto aquí a Palafrugell, del temps que porto rapejant i el que he anat millorant, no sé. De com la realitat que vivim dia a dia aquí a Palafrugell. I bueno, també parlo de coses en general, és a dir, el que passa al món enter, les guerres i la corrupció, els polítics, bueno, un poc de tot. L'Ixam va arribar a l'Òmnia de Palafrugell per un curs d'edició d'imatge digital i des d'aleshores no ha deixat d'anar al punt. La idea del videoclip li ballava pel cap des de feia mesos, però, animat per la Núria, la seva dinamitzadora, va decidir escriure una lletra en català. El que fos en català va ser suggerència nostra, també perquè quedés latent, no?, el que s'està visquent aquí al poble, no?, que hi ha molts joves magrebís i que tots estan totalment integrats parlant català i fent la seva vida, doncs, bueno, doble, no?, bueno, doble o conjunta. I el tema de la cançó, no?, a veure, se li ha repassat la cançó, se li ha repassat que no fos com políticament incorrecte, diguem-ho d'aquesta manera, però clar, també s'ha de tenir en compte que és un MC que les cançons són reivindicatives, que és jove i que és la seva cançó, no? Llavors a partir d'aquí no se li ha dit res, és seva, no? Palafrugell, jo visc i convisc amb els meus, toco la terra amb els peus, al bar MCs posen veus, digues si en aquest sistema creus, Palestina invaïda per jueus, això avui pots donar-te massa, cor amb un bardeig com a la franja de Gaza, sempre treballant fort amb tabula rasa, viu amb Ayat Dreri, què passa, la rua rap, copia falsa, rechaza, en tu me la volcora, se ve que no m'equivoco, senyora, torno a treballar després d'està fora, no hi ha cadascú, li arriba la seva hora. En el rodatge del videoclip hi han participat una vintena de joves de Palafrugell, entre ballarins, càmeres, decoradors. Són amics i coneguts de l'Ixam, gent de la cultura urbana de Palafrugell. Són la gent que amb la que visc i convisc, com dic a la cançó. A veure, per una banda, el treball en equip és bastant important. El videoclip, de fet, no s'editarà si no hi participen joves, i sóc jo, òbviament, però l'important és aconseguir la participació dels joves i que tots treballen en el projecte de l'Ixam. I, per altra banda, a part de la difusió, que és bastant important que se li pot donar a ell amb el videoclip i utilitzar les plataformes que estan aquí per, com a jove, pugui difondre la seva obra i el seu art musical, doncs el que és bastant important és, deixant a part a ells i a les altres joves que hi participin, que siguin conscients de les capacitats que tenen i de quins recursos poden utilitzar aquí a l'Òmnia, no? I veure, a part del videoclip en si, què pot venir després, no? Si es comencen a engrescar amb el tema de l'edició digital, és que sàpiguen que és un camí també, no?
La primera fase de l'enregistrament es va fer utilitzant el croma, una tècnica audiovisual on es substitueix un fons per un altre mitjançant l'ordinador. És molt habitual al cinema, però també a la televisió, amb els homes del temps, per exemple. L'Isham, la Núria i el seu equip de rodatge també han enregistrat en altres punts representatius del municipi. Ara mateix es troben en procés d'edició, així que esperem ensenyar-vos el resultat final després de l'estiu. Al carrer un ritme violent, crisi su cuchilla y emo, sabes si algú m'entén, si ho estàs creent, ja estar per agafar el tren, represento aquest poble, tinc rimes per partida doble, el haichu solo sopla, conmigo no toca ninguna copla, jauacelet d'Europa, sector urban, la meva tropa, quadrat amb aquest beat sota, Mossos d'Esquadra donen la volta, això va dedicat per qui m'escolta.